Amics i amigues universitàries, ja coneixem els flamants campions d'aquesta edició dels Campionats de Catalunya Universitaris 2020 per equips en handbol. El pavelló Al Gràcia de Sabadell, on ens trobem, va ser l'escenari de les finals femenina i masculina que es van jugar respectivament. En la final femenina, la Universitat de Barcelona es va imposar 38-27 a la Universitat Autònoma de Barcelona, en el que significava la reedició de la final de l'any passat. De nou, les jugadores blavenques van tornar a imposar-se. D'aquesta manera es proclamen per 5è any consecutiu campiones de Catalunya universitàries. Recordem que les dues universitats aniran a Burgos a representar Catalunya en aquests campionats nacionals. La final femenina no va tenir color i és que les jugadores blavenques van anar de part davant al marcador tota l'estona i amb unes jugadores de la Universitat Autònoma de Barcelona que anaven a remolc. Tot i així, al descans, la diferència de gols no era massa elevada, 19-15 guanyava la Universitat de Barcelona, però a la segona part aquest avantatge va anar creixent fins a la diferència de 11 punts dels 38-27 finals. Algunes de les claus de la victòria de la Universitat de Barcelona van ser la seva superioritat física en la segona part i també la qualitat de les seves jugadores, diguéssim, top, com la número 9, Danila, o la número 7, Agnès. Pel que fa a la final masculina, la Universitat Autònoma de Barcelona es va imposar per només un punt a la Universitat Politècnica de Catalunya. La final masculina va ser, sens dubte, el partit de la jornada, en un partit on no hi va haver un domini clar de cap dels dos equips i on es va decidir la final en els últims 2 minuts. Cal destacar que al descans la Universitat Politècnica de Catalunya guanyava per un punt. Tot i això, la Universitat Autònoma de Barcelona va sortir amb molt bones rotacions i amb uns contraatacs que van fer molt mal als jugadors de la Politècnica de Catalunya. Tanta va ser la igualtat que a 3 minuts del final les dues universitats empataven a 27 i en els 2 minuts finals es va decidir un partit amb 2 contraatacs de la Universitat Autònoma de Barcelona. Després de robar 2 pilotes amb males transicions de la Universitat Politècnica de Catalunya, van ser decisius per aquest any sí coronar-les per segon any consecutiu com campiones de Catalunya en handbol masculí. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o consultant el lloc web dels Campionats de Catalunya Universitaris.